Molt bon dia i salutacions cordials. Comencem la nostra Diada Nacional de Catalunya a través de la nostra productora Cosber Produccions, parlant del que significa aquesta diada. Mireu, al 1714 sabem la debacle que va haver, les morts i la sinsentit que es va produir en aquell moment. Avui han començat ja, i ahir va haver diferents actes musicals, artístics, reivindicatius, i per tant va ser un dia important. Ahir al Pati dels Moreres, avui seguiran a Barcelona fent-les, en Rafael de Casanovas, però també aquí a Lleida, al Roser i també a la Seu Vella hi haurà diferents actes. Som al Centro Extremeño. També les cases regionals volen reivindicar aquesta diada, la Diada Nacional de Catalunya. No ho fan com a política, sinó com a germanor. I per tant ara tindrem una visió del que és aquesta Diada Nacional de Catalunya aquí al Centro Extremeño de Lleida. Es farà una llonganissada i per tant tenim aquí ara el president del Centro Extremeño, en Ramon González Fabra. Per tant, fem una petita pausa i d'ací un moment tornem a connectar per donar una imatge del que tenim aquí al Centro Extremeño de Lleida. Llonganisses seques per celebrar la Diada Nacional de Catalunya. Avui, 11 de setembre, els catalans també estem de festa. I seguim al Centro Extremeño, a la Casa d'Extremadura, perquè també les cases regionals volen celebrar aquesta diada. No ho fan políticament, sinó com a record del que és. Fa pocs dies celebràvem el Dia d'Extremadura amb el manifest de la seva presidenta i ahir escoltàvem precisament el president Salvador Illa que es parlava precisament d'això, de germanor. Això és el que volem, una diada que sigui de la convivència, del compartir, de que Catalunya no és només dels que han nascut, sinó també dels que han vingut. Això vol dir que la germanor. Sempre jo dic, quan vaig a les cases regionals o quan vaig a entitats culturals, que la dansa única que es balla conjuntament de les mans és la sardana. Hem arribat al Centro Extremeño i estàvem sentint precisament la puntaire, una de les sardanes més conegudes a Catalunya. I avui ho fan amb un menú especial, perquè veguin, la gent que hi ha aquí després, ho veuran, llonganissa amb seques. Què vol dir? Que és un plat típic de Catalunya. I han dit, és la Diada de Catalunya, perquè veguin que aquí no és que si és Extremadura, aquí se celebra tot, sobretot amb sentiment. Tenim el president del Centro Extremeño, nascut a Extremadura, criat a Lleida, amb filla i dona lleidatana, i que viu les tradicions com poden ser les extremenyes, com poden ser les aragoneses, les castellanes, o en aquest cas la Diada Nacional de Catalunya. Ramon, per què has volgut fer aquesta festa? Sí, una petita puntuació, Cosme, que sempre ho hem parlat i sembla que hagi nascut a Extremadura pel meu afecte a la Casa d'Extremadura i com a president. Jo he nascut a Catalunya, jo soc català. Tota la meva família és d'origen extremeny. El que passa que jo he nascut a Catalunya. Però, bueno, dit això, pues nosaltres creiem que l'altre dia estàvem celebrant el Dia d'Extremadura i ara, com no, pues també hem de celebrar la Diada de Catalunya, perquè també forma part de les nostres arrels, tant la gent que ha nascut aquí com la gent que ha vingut de fora i s'ha integrat en Catalunya tota la vida. Perdre les arrels, perdre les tradicions i perdre la història és perdre també la identitat. Correcte. En un principi això no s'ha de perdre mai i s'ha de compartir. És molt important compartir i conviure amb les tradicions i intercanviar la cultura. Això és molt important per tirar endavant una autonomia, una associació, una casa regional, sobretot no perdre els valors i molta convivència entre cultures. I en aquest cas, una societat, en aquest cas, molt més comuna i sobretot més compartida, no? Perquè quan estem veient totes aquestes guerres que s'estan produint, a vegades per interessos personals propis i a vegades de partit, no? Que jo penso que els partits han de quedar de banda, han de valorar les persones, a l'ésser humà, no? Correcte, això és molt important, que considerem les persones, cada persona és un problema, entre cometes, té problemes, entre cometes, cada persona som un món i hem d'aprendre a entendre què ens vol dir l'altra persona, escoltar, que avui en aquesta societat ens costa moltíssim escoltar, parlar ens agrada moltíssim, però s'ha de saber escoltar i a cada persona intentar entendre el seu propi problema. Per acabar, ahir escoltàvem, ja crec que tu dius, Ramon, ahir escoltàvem que s'ha de parlar un 25% i escoltar un 75%, cosa que ens costa una mica a tots plegats, no? Correcte. En un principi, espera, perdona, no t'he entès la pregunta perquè no, hi ha molt xivarri. No, que jo dic que ahir, en una entrevista escoltava que s'ha de parlar un 25% i escoltar un 75%. Correcte, és el que hem dit sempre, no? Intentar, jo no sé els percentatges quins són,
però si escoltes, ja ho notes en una conversació, si escoltes o no escoltes, no? Perquè el parlar solament i fer un monòleg no serveix de res. I acabo. Hi havia cançons que deien la banderita, l'altre, les senyeres, les banderes, però jo l'altre dia reivindicava el que me van ensenyar des de fa molts anys, que si volem un respecte, el respecte ha de ser al lloc on li correspon. Les banderes estan fetes per estar als màstims. Si un va al camp de futbol, va a la plaça Toros, va pels carrers, que reivindiquen el sindicat, que reivindiquen el partit, però deixem la senyera al lloc on li correspon. Correcte. Cada cosa ha d'ocupar la seva posició i ha d'haver-hi un respecte. Igual que, per exemple, ara me ficaré una mica en el món eclesiàstic, ocupa el seu espai i això s'ha de respectar. Tu no pots fer un espai eclesiàstic allà on t'assembli, sinó cada cosa al seu lloc. No podem perdre el nostre, perquè s'ha de respectar el de fora, però sempre amb una identitat pròpia, perquè si perdem el nostre, fins i tot ara és el moment que es parla de la llengua. La llengua és importantíssima per entendre's, no per enfrontar-nos. Jo sempre parlo de la llengua catalana, que l'han de mantenir si no la perdem, també la llengua espanyola, la castellana, i l'anglès, que seria un altre, no? Perquè quan vas a Alemanya i parles alemany, encara ets més desgraciat, no? Correcte, la llengua és molt important, que mentre més llengües sapiguem, això culturitza i és molt, te plena molt si els idiomes, no? Jo, per exemple, per ficar un exemple així una mica curt, vaig anar al País Basc i vaig assistir a una missa. Quan vaig sortir era en basc. Llavors, quan vaig sortir de la missa me van entrar unes ganes d'aprendre basc que era increïble. Que no és fàcil, eh? Que no és fàcil, que no és fàcil. Bueno, pues acabem en llengües. Bona diada, que passeu bona jornada i bons dies, que dirien els galecs, que també és una de les nostres entitats. Molt bé, moltes gràcies, Cosme, bona diada també per vosaltres. Esmorzem i marxem a la diada, perquè tenim un president conjunt tu i jo que m'està esperant. Correcte. Que és la penya barcelonista, pensaré en tu quan estigui allà. Perfecte. Bona diada. Ara fem un barrido, Bernat, de tot el que tenim aquí, la llonganissa, i marxem corrents cap al carrer Cavallers. Primer al Roser i després a la Seu Vella a l'acte institucional. Feliç Diada Nacional de Catalunya. Gràcies. Que si cantemos el himno antes de comenzar o después de comenzar. Del segador. No, yo no tiene nada que ver hacerlo. ¿Del segador? Segador. Vale, pero ¿cómo lo hacemos? Vale, bueno, pues se pique de peus y cantemos el himno y ya está. Pero ¿y la letra? Fica. Extremadura. Avui també nos toca cantar un himne que és el de Catalunya. Llavors, sisplau, amb una mica de respecte, nos ponemos de pie.
Catalunya!